Estos són els titulars de la jornada. Continua el problema de l'atur a la Comunitat Valenciana. Ja són 696.000 les persones que no tenen treball. El fiscal sol·licita per a l'exconseller Rafael Blasco 14 anys de presó. Comença el procés de primàries obertes del PSPB-PSOE. Ximo Puig es presenta per a liderar la Comunitat Valenciana. Has sentit? No, què han dit? Que socialistes, que estan de primàries per a president de la Generalitat. ¿Y qui es presenta? Diuen que Ximo Puig. ¿Ah, sí? Justo esta mañana lo he llevado. Es un hombre de la calle, es muy cercano y es de confianza. ¿Y vostè sap si nosaltres podrem votar-lo? Sí, i per primera vegada podrem votar tots. Jo m'apunte. Jo votaré Ximo Puig. But if you close your eyes